L'ermita de Sant Hilari va acollir diumenge una bona colla de cardedeuens que volien celebrar amb família o amics l'aplec d'enguany. La missa va ser l'encarregada d'obrir l'acte, una eucaristia que enguany va ser seguida per molts i durant la qual van col·laborar membres de la coral cardedeuenca. Durant aquesta es van poder escoltar diverses lectures i combregar des de dins i fora de l'ermita, on també hi havia molta gent. Com ja és tradició, cap al final d'aquesta es van cantar els goigs. Tot seguit va tenir lloc la benedicció dels panets. Aquest acte genera autèntiques cues de gent disposada a obtenir un d'aquests panets per compartir en família, pel qual es dona la voluntat. Enguany van ser fins a 2.850 els panets que hi havia per repartir, un repartiment que es va allargar doncs fins ben entrat al migdia.